Bé, bueno, doncs estem ja, llavors hem presentat als Joans, a Joan i a Joanot. Camacuc és el motiu principal. Bueno, Joan Escrivà i Torres és membre de SICOM, és membre del Consell de Gestió, és el responsable de, lo que diríem, la vocalia de publicacions periòdiques valencianes i té una llarga trajectòria perquè la revista Camacuc que va fundar ell, pues bueno, ja té 39 anys, l'any que ve complirà 40 anys, és l'única revista infantil de còmic en valencià i ara parlarem d'ella. I Joan, bueno, pues és un vell amic. Jo avui recordava que ens coneguem des de l'any 76, quan ell era un poquet el coordinador ànima, perquè és un poquet més major, ja tots són majors, no? De l'Ateneu Llibertària de Mislata, que allí, pues bueno, se va muntar una... Ell eres professor, entonces, de l'Acadèmia Solvam, crec que ese dia, no? I molts dels alumnes, bueno, de fet, l'altre dia a la Mani ens van trobar a alguns dels membres. Molt bé. Bueno, pues la revista Camacuc, dir-vos que és una llàstima que no... que siguem tan panxacontents els valencians si no n'hi ha que un suport a tope, no? I encara així, bueno, és un dels elements de publicitat que té Ràdio Clara és Camacuc, els pocs mitjans que teniu i el gran esforç. Un dels patrocinadors que fa possible el lliure directe. Efectivament. Bé, doncs pues, avui venen per motius, no per favoritisme de ser publicitat, sinó perquè teniu una llarga trajectòria. Jo, en la web de Asicom, després plantejarem la qüestió de tota la informació que m'ha replegat, perquè ara contar tota la història, però dir que, bueno, pues, l'any 84 de l'editorial Camacuc crea la revista infantil, i ha tingut moltes pujades i baixades, vicissituds i demés. I bueno, pues la premsa lliure, i en este cas, emès en valencià, o la recolzem en la ciutadania o difícilment. Entonces, ara xerrarem algo d'aquesta qüestió també. Dir-vos que bueno, pues el Camacuc fomenta la lectura a través del còmic, normalitza la nostra llengua, promociona els nostres autors i autores, que això crec que és molt important i ara mos contareu, perquè en un principi se traia pues com Cavall Fort i altres models, tires còmiques d'altres països, però ja heu fet una aposta per promocionar els autors valencians. De fet, així tenim l'última publicació, que és d'un autora valenciana, molt interessant, i a més un treball que feu i a més. També bueno, pues feu un treball molt interessant en les pàgines, però també o per buscar-vos la vida o per estendre, també feu uns tallers de còmic que logo parlarem i a més. Entonces, bueno, conteu-me Joan i Joanot, que és com signes, Joanot Escrivà Avinyó, és com signes perquè eres dibuixant, eres llicenciat en Belles Arts. N'hi ha que dir que Joan Escrivà i Torres és, bueno, ha sigut professor, ha sigut divulgador científic, la barraqueta de la ciència sí, però els tallers de ciència creativa eren molt interessants i continua sent una línia molt interessant de divulgació científica. I bueno, pues, i Joanot, el que fas és, inclús he vist algun dels vídeos, tenen un canal de vídeo, posarem també la pàgina web, cridarem, farem una crida a que la gent faça subscripció, que 20 euros a l'any és no res i pot permetre 25? Bueno, 25, perquè clar, és que tot puja, no? Entonces, i per altra banda, bueno, pues lo que algunes vegades m'ha contat Joan pare o fundador, que quan aneu a una trobada d'escoles en València i tal, els pares dels xiquets actuals se'n recorden quan llegien ells el Camacuc. Encara que siga per aquest enllaç emocional, seria interessant que poguérem regalar la gent que són més majors, els iaios, les iaies, els tios, les ties, els pares, les mares, a els xiquets i a les xiquetes aquesta revista tan interessant, que a més continueu podent traure-la mensualment? Bimensual. Bimestralment. Ara ja parleu vosaltres, perquè quasi 40 anys normalitzant el valencià en la infantesa, per què és tan difícil traure endavant una gran revista com el Camacuc? Conteu-nos quin és el repte que feu, perquè, ostres, estar... Això
denota de resiliència i denota també perseverància en traure, no? Perquè m'imagino que heu inventat de tot per a poder mantenir la revista. Home, en un principi es va ser fàcil treure-la, perquè érem tots ensenyants, així al País Valencià no teníem absolutament cap material en valencià, i els mestres que treballàvem en les escoles anomenades catalanistes en aquell temps i tal, tenien que fer-nos els nostres programes, eh? I clar, teníem algun reforç que venia de Catalunya, però si al País Valencià no n'hi havia res. S'ho plantejàrem i diguem què fem. De quina manera és la millor per a que els xiquets i les xiquetes no rebutgen la nostra llengua, que sabeu que acabàvem d'eixir d'una època prou mala i el valencià no era del tot acceptat, encara era això de parlen vostè en cristià, no? Pensàrem en un còmic, pensàrem que la gent que estàvem en eixe rotllet, molts havíem deprès o s'havíem interessat per la lectura a través dels còmics i tant. I pensàvem fer una revisteta que no fos tot còmics, sinó que tinguera un conte, que tinguera alguna cosa d'experimentació, que tinguera contactes en la gent, treballar el conte, passatemps i còmic, però sobretot còmic. I vam pensar això. El nom, com se diu? D'on ve el nom Camacuc? El nom va ser llarg, perquè buscàvem una cosa que fos molt nostra, i inclús vam tirar mà de totes les hortalisses i totes les fruites que tenim, no? Però al final mos va eixir el joc, i el Camacuc era un joc que tenim així al País Valencià, i de veritat que no recorde qui, però ho va dir, escolta, Camacuc, com sona? Ostres, Camacuc, pues Camacuc, Camacuc, i se queda Camacuc, que és un joc. Molt bé, això hem de recuperar-lo i saber la descripció d'una fitxa del joc. Mira, en una de les trobades d'Escola Valenciana, crec que va ser en Alberic o en Alzira, en la Ribera, se va acostar un home allí i diu, escolta, vosaltres sou de Camacuc? Sí, sabeu el que és Camacuc? Sí, el joc és, diu, pues així el jugaven d'aquesta manera, i mos va explicar tota una retalla de com se jugava allí en el poble al Camacuc i tal. Molt bé. Bueno, i com tu has dit abans, hem passat per moments molt, molt, molt difícils, i sobretot vull recalcar els 20 anys que vam passar de poder Pepero, que, bueno, ahir no teníem ni aigua. Era un antivalencianisme, un anticatalanisme, el no apreciar absolutament res, no? El no tindre ni la dignitat de veure que és una revista per a xiquets i xiquetes, i que el més important que n'hi ha ahir justament és la nostra llengua, o sigui, la llengua dels mateixos que manaven. O sigui, la desprecien, no sé. Bueno, a vegades demanen disculpes per parlar en valencià, sí, o sigui, que sí, clar, sí. Això és molt significatiu. Això ha sigut molt recient també, sí. I el que vull dir també és que hem passat, quan t'has dit per què així no tenim prou subscripcions, perquè la veritat és que no en tenim prou, no podem passar de les subscripcions, sempre tenim que posar diners, i això no està bé. El qui treballa té que cobrar, i quan se fa un projecte al País Valencià per a tots els valencians i les valencianes, per a tots els xiquets i les xiquetes, un projecte digne, els valencians hem de respondre. Hem de respondre, i 25 euros no van a cap banda, i mos pot solucionar moltíssimes coses. No tenim
aquest costum de subscripció. Però jo recorde que al Cavall Fort, als 13 vents, sí que se subscrivíem des d'ací el País Valencià. No serien molts, però se subscrivíem. I ara hem de reprendre, ara més que mai, hem de reprendre ixa coseta i, per favor... És precís, la resiliència és precís i fem una crida a tota la ciutadania. I com fer-ho, aprofitem. Qui estigui escoltant, vol subscriure's a Cama Cuc? Mira, avui internet... pràcticament tots poden... La pàgina camacuc.com. Ells entren en la pàgina Camacuc i allí està la manera de poder-ho fer. Molt fàcil, molt... N'hi ha que dir que bueno, l'esforç que heu fet, inclús vau fer unes subscripcions i un acord en l'aranès, no? És a dir, que durant uns anys ha estat també buscant-vos la vida, que dir, bueno, pues, on no vos reconeixen en la vostra terra, apareixeu Sant Vicent, no? Exacte. És a dir, espolsar-se les alpargades sí. i anar-se fora. I van ser ells, és que van contactar amb nosaltres i van dir, escolta, no faríeu una cosa en aranès, així, en la mateixa revista Camacuc, en aranès, però amb un altre nom i tal. Vam veure el de Era Garbera en un principi i després Fiulet i encantats de la vida. Molt bé. I Joanot, com està això primer de treballar en el pare, que és complicat, perquè a vegades voldries matar-ho, com tots hem tingut els pares o els nostres fills ens volen matar, però bueno, te ha picat el verí i estàs ahí a top embolicat, no? Com és això? Jo estic com un peix en l'aigua. Jo comencé el Camacuc en 17 anys i vaig començar a treballar, bueno, estava mon pare per ahí, clar, super a gust, en un pare com aquest, problemes no mos discutim, de vegades, però res, molt bé, és una experiència genial. Jo sóc molt fan dels còmics, molt lector de còmics, i sempre que puc vaig distribuint còmics a tots els amics allà on vaig. Jo recordo en la fila del llibre, l'única volta que he estat en la caseta, que al final em vaig tindre que anar perquè tot era regalar còmics a cada un que passava per ell. I no podia ser. M'ho pare dir, això tampoc és. Este administrador no administra molt bé. Un xiquet, em posa ullets i s'endú un camacuc. Molt bé, la veritat és que és una experiència increïble i, a més, que no solament per la part gràfica, no? Que a mi me toca directament, sinó per la política i la de valors i la de... Camacuc no és solament una empresa que fem una revista de còmic, estem distribuint lectura, que avui en dia ja sabeu la falta que fa i la importància que té. Estem repartint cultura, estem repartint valors, estem posant a l'abast de l'alumnat una revista per qui vulgui col·laborar. Estem fent, la veritat és que Camacuc és un projecte genial, i és el que diu abans, que costa tirar endavant i resistim, perquè som experts en la resistència, però tirar-lo endavant costa, jo penso que també, d'altra banda, perquè no tenim darrere ningú grup fort que tinga la capacitat esta de fer la publicitat i la promoció que mereix la revista. I sempre hem estat, mon pare i jo, treballant des de... en el poquet de temps que el que disposem i en tot l'esforç que li posem, no? Però és un treball apassionant i que esperem que a poc a poc tot el que hem fet, des canals, els tallers, tota la feina que estem fent, el dia en què algú la conega, pues, difícilment la negarà, no? S'enamorarà, no? Del projecte. No, la revista, de més, és el que tu dius, és una editorial darrere, però és molt més que una revista, perquè vosaltres heu tingut una època molt potent de replegar la història del País Valencià a través de còmics, de llibres de còmic, que a més el recolzament i descobriment de joves valors o de gent consagrada del país que són dibuixants o que són gent que escriu o que il·lustra o que, pues és molt important. Què tipus de llibres heu fet en aquest sentit? Hem fet
Bé, el Camacú, principalment tenim la revista. En la revista donem acollida a tots els dibuixants de còmic, a aquells que volen escriure contes, passatemps, etc. Després, per una banda, tenim l'edició d'autors, de còmics d'autors, on li donem la possibilitat a tots els autors i autors que facin el que les doni la gana, que nosaltres ho publiquem. I després tenim una altra sèrie, una altra col·lecció de còmics, podríem dir-ne, valors del feminisme, l'assetjament, la diversitat sexual, que tenen portat un exemplar per ahir. Sí, així teniu, vegeu, teniu el llibre este, que se diu Feminismes. Contamos algo, per exemple, parlant d'aquest llibre. Sí, Feminismes és un projecte que va començar ja fa uns anys, on recull l'autoria de 11 autores que van participar fent aquest còmic, i és un recull... Són bueno, uns autores valencianes? Sí, sempre. Nosaltres únicament treballem amb autors i autores valencians i valencianes. Molt bé. És un recull d'historietes curtes, contenen la història del feminisme internacional, primer, i després és un recull d'historietes curtes on s'il·lustren doncs, certs conceptes, no? De micromasclismes, el menspreading, en fi, tot una sèrie de conceptes feministes, on sempre des de l'humor, perquè això és un ingredient obligatori de Camacú, es posem, no? I donem a conèixer tot aquests continguts, sobretot per a aquest va més encarat a secundària, però per a crear debat, no? I per a alimentar les biblioteques dels centres i la imaginació dels lectors. Molt bé. I he vist també que teniu un canal de YouTube on doneu veu a alguns dels autors i autores valencianes. Pues jo crec que això, inclús nosaltres avui tenim una reunió en Asicom per a preparar la novena edició del Festival Cinema Ciutat de Compromès, però podria ser molt interessant treballar la imatge i treballar al millor un taller d'imatge, per exemple, o de taller de còmic com els que fas, no? Jo, sí, està molt bé. El que passa, t'he de dir que en Camacú sempre s'han mostrat molt reacis a tot el món... Audiovisual. Exacte. No per l'audiovisual, sinó per l'ús de pantalles indiscriminat que està veient avui en dia i les conseqüències que té entre el jovent, no? I sempre s'han mantès un poc reacis a... Han tingut moltes ofertes de fer el Camacú en PDF, en subscripcions digitals... I sempre han dit el mateix. Nosaltres no volem contribuir a que un xiquet estigui 5 minuts més en la pantalleta. I som uns romàntics del paper i recolzem... De fet, Suïssa ara està llevant totes les pantalles dels àmbits escolars i bé, en fi, aquells que construeixen pantalles tampoc ne volen allí en els Estats Units, no? I tot això. Aleshores, sí, està molt bé, però... Sempre controlant això. Molt bé, molt bé. Dir-vos també que bueno, la revista, teniu la revista, pues, ara és bimensual, comentàveu. Què número, per què número anem ara? 316. Mare meva. I, per exemple, la Biblioteca Valenciana té a disposició la col·lecció sencera? Què va. Pues això és un repte que molt gran, perquè clar, això és una part de la nostra història, quasi 40 anys i 300 i pico, pues això hem d'ajudar entre tots a que estiga, no? I les biblioteques valencianes, ajuntaments, estan subscrites? N'hi haurà un 10% o un 15% de biblioteques subscrites. Abans s'enviava la revista a totes les biblioteques, però ho enviava a la Generalitat, des de la Generalitat. Això es va tallar. Es va tallar i es va donar. Segons ens contaven a nosaltres des de la Direcció General de Cultura, de que ells donaven uns diners a les biblioteques per a que ells feren eixa subscripció. I, per tant, ells ja no podien enviar-la allí. Quan se va fer això, se va empedre la tira de subscripcions. Clar, nosaltres l'argument era bé, però n'hi ha una política, no? N'hi ha una política pel valencià. No podeu deixar en mans dels bibliotecaris allò que ells vulguin. Tu pots pillar a 50 bibliotecaris que són peperos i això no te compra una revista ni te fan una subscripció mai, no? Bueno, una coseta així, però la qüestió és que la subscripció s'havia de fer des de la biblioteca. Vas a les biblioteques i tenen, però és que ho tenen de veritat, una sèrie de problemes per fer la subscripció enorme.
No sé quantes coses han de fer, han de ser... Sí, però enorme. I la sort que hem tingut també ha sigut que les biblioteques que tenen subscrites són els ajuntaments els que paguen aquesta subscripció i tal. I... Però, per exemple, si m'avorrís que... Depèn també de la ciutadania i entrem en temps que hem de mobilitzar la ciutadania, com ara després parlarem en Joan Xifre sobre el tema del 23J i el botànic, no? Faria falta, per exemple, les biblioteques tenen totes un servei que se diu Desiderata. La ciutadania podria cursar, dir, escolta, volem tindre... És que, a més, si n'hi haguera moltes més revistes, pues seria discutible que digui, no anem a fer publicitat d'una revista, però si és l'única revista infantil en valencià i en còmic, que facilita molt la lectura, inclús per a persones que tenen dificultats d'aprenentatge, etcètera, el servei de Desiderata haurien de manejar-lo, és a dir, demanar, escolta, jo vull que estiga perquè vull que el meu fill, el meu net o la meva neta o la meva filla vagi i puga fer-ho, no? O sigui, que jo crec que tots hem de pensar coses perquè venen temps complicats i bueno, una societat normalitzada, quantes revistes n'hi ha en castellà i quantes revistes n'hi ha en valencià. Mos dia en estos micròfons Moisés Vizcaíno, sabeu que és l'editor de La Veu del País Valencià, dia, no, jo demane que, per exemple, les ajudes a les publicacions siguen les mateixes, tenint dos llengües, les mateixes pel valencià que el castellà. En això ja me conforme. No és que me demane per mi, sinó, clar, és que d'alguna manera, i a més teòricament hi hauria que fer una discriminació positiva en favor de la llengua, que és molt complicat, no? Com teniu la relació en les organitzacions que defensen la llengua? Te parlen d'Escola Valenciana, Acció Cultural del País Valencià, el Micalet, la Plataforma per la Llengua... Com funciona això? Excel·lent. En tot és bé. Però és una relació, pues, sí, això, de parlar, d'animar-nos, de fer coses en conjunt, en Escola Valenciana i en Sant Bori, ne fem algunes. En Acció Cultural, no, Acció Cultural últimament no n'ha fet tant. La relació és bona. Hem de reviscolar ese tema de crear sinergies entre tots i totes, no? Sí, però jo crec que és per la inèrcia, no? Acció Cultural acaba de fer una campanya en marxa que és regala una subscripció a una publicació periòdica valenciana quan la gent se fa sòcia. Ahí hauríeu d'entrar vosaltres també. Encara que els xiquets i xiquetes no se subscriuen a Acció Cultural, però sí que els pares, les mares, les ties, els tios, etc. Pues acabem, se mos acaba el temps, però com vegeu, això, vull dir, quan em parla del temps que teniu, ui, tenim molt de temps, no, això, què voleu afegir? O feu una crida a la gent perquè recolze la revista, però no per recolzar la revista, sinó el que suposa la revista, no? Pues això mateix, ho estaré dient abans, que el Camacú que ho posava fàcil, no?, aquells que volien llegir. I és que realment és una revista que agrada molt. A qualsevol xiquet tu li dones una revista de còmic i està encantat de la vida. Moltes vegades els problemes venen més dels pares, no?, i les mares, que igual se... Però el Camacú, que és una revista fantàstica, és totalment humorística, és un entreteniment genial, té uns valors genials. És una revista que... ens costa que s'enfaden i tot, si te retrasa una setmana en enviar-la en el xiquet, és que, pare! està molt bé, funciona molt bé. A més, té una cosa molt bona, que és la periodicitat. Cada dos mesos, a tots els subscriptors s'arriba a casa la revista. No és un còmic que t'hagis comprat, que el llitges una vegada i el deixes en la prestatgeria. Cada dos mesos tens revista nova. I això fa molt, ixa constància. I va en un retràctil transparent, la qual cosa també m'imaginé que pels xavales és bo. Sí, sí, amb el nom dels xiquets i de xiquetes, s'envia nom. Està molt bé. I ixa constància és el que ajuda a fer la videolectura i qualla més, no? Perquè els xiquets se trien els personatges... és que més li agraden, i és una cosa repetitiva i que els acompanya durant un període que estan creixent, estan desenvolupant-se i necessiten conèixer història, necessiten veure comportaments, necessiten fantasejar i la lectura en paper, que avui en dia és el que dèiem abans, no?
fomenta ese moment de concentració, ese moment de pau, de calma, de tindre una cosa entre les mans que no te va pitar, que no, per molt que li passes el dit, no vas a canviar altra cosa. És un momentet que hem de potenciar, hem de defensar, perquè és important que els xiquets puguen agafar-se a coses que realment els ajuden, no?, a mantindre aquesta calma. I... Jo he vist un dels vídeos que teniu, i un molt xulo, que és quan pregunteu a alguna gent major, 18 anys, que és, qual era el primer còmic que compraven i que feien. Jo recordo el Pumbi, el Tebeo, el Jaimito, per anar en les quatre, no me'n recordo el que valia, però anar al quiosc a comprar-ho, no? I entonces, com és possible que hem de fomentar això, no? A més, una revista que, pels que no la conegueu, sabeu que lo fonamental és el còmic, però té també una part que és de tot arreu, són notícies, informacions, té la barraqueta de la ciència, donar el gust per la divulgació científica, que també apareix sempre, passatemps, que també està molt bé, humor, sempre, com deia Joanot, que l'humor, i això era i no era, que també ajuda. Vull dir, moltes seccions que, el que dius, a lo millor no fa falta llegir-la del principi al final, sinó que cadascú té una historieta, un còmic, un dibuixant que li agrada, no? Pues moltes gràcies, Joan. Tu vols afegir alguna cosa? No, jo simplement la voluntat nostra està ahí, promocionar el valencià i tots els autors i autores del País Valencià. I això és el que volem, que els xiquets i les xiquetes siguem feliços, bueno, xiquets i xiquetes i majors. I majors també. El còmic, tu saps que... també, que també. Jo és això. Molt bé, doncs pues moltíssimes gràcies per vindre i, bueno, doncs pues seguim parlant i el que vos hem xerrat fora de micròfon, és a dir, com mos sentem un dia i fem un pla per ajudar des de totes les vies, perquè sabeu, bueno, Joan és soci, ho sap, la millora de la dieta mediàtica de la ciutadania és la raó de ser de Asicom, i això és dieta mediàtica també, perquè mentre lo que m'estàveu dient, mentre estan veient, llegint, interaccionant en una revista de còmic en valencià, és una aportació que enriquís perfectament a la ciutadania, no? Moltes gràcies.